Voldria començar amb la dona sola en el desert. Una dona sola en el desert? Sí. Com a primera imatge? Sí. El desert. El sol que tueix. Cap ombra a l'horitzó. Una dona sola. Amb una gallina. Amb una gallina. Al desert. Sí. Una dona sola al desert amb una gallina. D'acord? I la dona subjecta un fusell i apunta cap a la gallina, i la gallina passa de tot, evidentment. La gallina no sap, no comprèn, no és conscient que la vulguin matar. Evidentment. Sí, evidentment, perquè és una gallina. I la dona està garrativada amb la seva arma. Té la gallina en el punt de mira i no dispara. No es decideix a disparar i la cosa dura molta estona. La dona segueix els més mínims moviments de la gallina i tothom espera que d'un moment a l'altre faci explotar la gallina amb la seva escopeta, però ella no dispara. Tampoc no renuncia a disparar. Manté la seva arma, encanonant la gallina. Quin suspens. Daisy, sisplau. No, de debò, quin suspens. Jo el que no entenc és per què dubta de matar la gallina. Perquè per un costat ha de matar la gallina, és el seu contracte. Perquè és una assassina a sou. Sí, en certa manera, però per a les gallines. Ah, és una assassina a sou de gallines. I per l'altre costat, John? Per l'altre costat? Sí, per un costat és el seu contracte i per l'altre... Ah, sí. Per l'altre costat no pot decidir-se a matar la gallina perquè... Per què? Perquè la gallina pot salvar el món. La gallina pot salvar el món. A veure, John, podria resumir-nos la seva història en una o dues frases, com tothom? Ho dic perquè si no ens veiem